Sí que havien tingut... Les brigades internacionals. Aquest ha estat el tema principal de la conferència organitzada al Teatre Auditori de Cardedeu dins dels actes de la commemoració dels 80 anys de la Guerra Civil. Aspectes com la seva estada a Catalunya, qui eren, què van fer i la seva importància durant la guerra s'han explicat en aquesta xerrada. Van tenir una gran importància moral perquè demostrava que els combatents republicans a Espanya no estaven sols, que tenien el recolzament i la solidaritat del proletariat i de les organitzacions progressistes i d'esquerres i de drets humans i al darrere. Per tant, més que res va ser un suport moral, humà, i, evidentment, també estem en temps de guerra propagandístics, si ho volem dir així. Jaume Xaubet també ha volgut parlar de la motivació dels brigadistes per participar a la guerra. Ha explicat que no ve del no res. Una de les motivacions principals pel qual s'enrolaven voluntaris en una guerra que ni els hi anava ni els hi venia era l'antifeixisme. I en la situació actual que torna a l'ultradreta, doncs és interessant veure com van lluitar aquests voluntaris i que ens serveixi com a exemple, com a referent de lluita. La conferència ha anat acompanyada de música en viu amb en Xavier Rodon, que ha posat la veu i la guitarra per interpretar algunes de les cançons de l'època cantades pels brigadistes.